Joan Vinyets és antropòleg, és dissenyador i actualment està liderant el projecte de l'experiència als pacients per l'Hospital Sant Joan de Déu. Acaba de publicar el llibre Un món en clau F, aquest assaig on l'autor reflexiona sobre el futur de la societat i sobre els valors que haurien de sostenir-la. Vinyets posa en alça valors com la cura, el diàleg, l'empatia, la col·laboració, el treball en equip, valors que són compartits entre tots els éssers humans, per tant propis de l'essència humana, si bé tradicionalment i encara ara han estat atribuïts a les dones i per tant relegats a un segon pla. En el llibre el lector podrà reflexionar sobre aquest canvi de mentalitat que proposa Vinyets i veure que si es treballa a partir d'altres valors es podrà crear una societat basada en la cultura de la cooperació, en la innovació, en l'idea del bé comú. La F del títol apel·la a la F de feminització, de futur i de felicitat. Per tant, estem parlant d'una societat del futur més humana, més justa, més solidària i, en resum, més feliç.